Hola, com anem? Avui us presento aquest llibre, La parella del costat, de Xavi Lapena. És una novel·la entretinguda, és una novel·la molt fàcil de llegir i és una novel·la de misteri. La història comença quan una parella doncs resulta que han anat a sopar a casa de la parella del costat, perquè és l'aniversari del xicot del veí, i aquesta parella resulta que tenen una criatura, una nena petita, un nadó, doncs que per circumstàncies diverses doncs no la porten a la casa del costat. Ella la deixen a casa seva. Com que pensen, com que estem al costat, s'emporten un comandament d'aquells amb una càmera per anar a vigilar-la, i de tant en tant, tant el pare com la mare doncs van sortint i van veient la nena, no? El que passa és que la festa doncs és una festa que es va animant, veuen força, i aleshores, en un dels moments, quan van a veure la nena, doncs se n'adonen que no hi és, que algú l'ha segrestada. Ve d'aquí que aquí comença, diguem, la història. Clar, en un principi, doncs, ells se senten enormement culpables, els pares, perquè, clar, han deixat la nena, malgrat que estaven a la casa del costat, però l'han deixat sola, en una casa. I això, doncs, ells s'ho retreuen, i fins i tot la policia, quan hi arriba per començar les recerques, doncs també, d'alguna manera, els retreu aquesta situació. Bé, la història, doncs, aparentment, doncs, és difícil saber cap a on va quan estàs en aquest punt, no? Però, de mica en mica, es va embolicant. Es va embolicant a causa de moltes coses que tenen a amagar, doncs, aquests quatre veïns, i també els pares de la noia, que també apareixen a l'escena. No és una novel·la amb moltíssims personatges. Hi ha un policia que fa recerca, però en realitat no deixa de ser un personatge secundari. Aquí les històries dels tres veïns, sobretot, perquè el marit de la veïna queda una mica out, és a dir, la veïna, el pare i la mare de la nena i els pares de la noia, de la mare, doncs que tenen un protagonisme interessant. I és això, el que us deia, tots aquests amaguen històries que de mica en mica es van desfilant i ens van traient d'entrellat de tot el que passa. És una novel·la, doncs, que és molt fàcil de llegir, és un llenguatge amb molts diàlegs. El que passa és que té un ritme trepidant, perquè van sortint misteris, van sortint coses diferents, a causa, sobretot, de les mentides que diuen uns amb els altres, no? Perquè, allò, embolica que fa fort, però vas seguint un ritme que t'atrapa, Si, sobretot si vols dedicar una estona a evadir-te amb una lectura que t'evadeixi, que et porti a un altre univers i que només que et faci concentrar perquè realment la vas seguint, aquesta lectura és molt adient. És una lectura, doncs, que és per això, per llegir-la, doncs, un cap de setmana que vols desconnectar de tot i que vols marxar de les cabòries i les rutines de la feina, i llavors t'has d'introduir en les cabòries d'aquests personatges que francament, el que demostren és la beneiteria de la condició humana, no? Com un grup de persones són capaces de fer coses que en principi semblarien inversemblants, però que no ho són pas, perquè la premsa i les notícies cada dia van plenes de situacions similars. Però això, com són capaces de, per res, per diners, per sexe, per les passions, diguéssim, bàsiques de l'ésser humà, com són capaces d'embolicar-se d'aquesta forma i d'arribar a jugar amb la vida d'un nadó,
És això, és aquesta novel·la, seria una novel·la que aniria en aquest tema i que, malgrat que aparentment sigui una simple novel·la de misteri, lineal, poc interessant, doncs no, ho és, perquè els personatges estan molt ben tractats i com veus com la psicologia i com les actituds de molts dels personatges doncs són veritablement actituds que te les pots trobar també amb els veïns del teu costat. O sigui que aquesta novel·la us l'aconsello, sobretot això, si voleu fer una lectura no gaire reflexiva per distreure-us, perquè realment us distreureu i us atraparà perquè està escrita d'aquesta manera, així com s'escriuen aquest tipus de thrillers, doncs d'una forma trepidant. És una novel·la que està editada per Rosa dels Vents i està traduïda per la Immaculada Estany d'una forma magnífica i que la gaudiu. Doncs vinga, au. Bona lectura i fins a la propera.